Un de cada sis espanyols patirà un ictus al llarg de la seva vida. Controlar els factors de risc com el tabaquisme, el sedentarisme i la pressió arterial o el colesterol elevats pot ajudar a previndre'l. Però en el cas de trobar-nos un pacient amb aquests símptomes... Pot perdre força en una, en, en una mà, en una cama, té la parla alterada, pues que depèn de, del grau d'ictus de, de, de ictus que tinga, pues, des de que se li, les paraules se li entorpixen un poquet o té la boca torta, no pot parlar res, pot inclús estar quasi inconscient. El més important és actuar amb rapidesa, ja que en la major part dels ictus el tractament s'ha d'aplicar abans de 4 hores i mitja de començar els símptomes. Conèixer el procediment és essencial per a realitzar una correcta atenció posem en marxa el codi ICTUS. Se li fica una via, se li treu analítica, se li fa un electrocardiograma i se li envia a fer-se un TAC. Una vez se confirma que es un código ICTUS, se pasa a la sala de intervencionismo, donde el enfermero ya prepara al paciente, lo monitoriza eh, para ver la frecuencia cardíaca, control de la tensión arterial y saturación de oxígeno que tiene. Una de las técnicas que realizan en este hospital consiste en introducir un catéter, mediante la técnica de Sellinger, para localizar el trombo y extraurel. El paciente sale del servicio de rayos, ya puedes decir de que ha ido bastante bien la cosa, porque el paciente a lo mejor viene que el, la mano no la, no la mueve, la pierna tampoco tiene la sensibilidad, no nota la sensibilidad, no tiene fuerza en las piernas y cuando ya se ha acabado la exploración... el neurólogo vuelve a comprobar el estado que tiene actual el paciente. Le voy a preguntar cómo se llama, dame la mano, aprieta, súbeme la pierna y ves que responde muchísimo mejor que como había venido en un principio. Després es realitzarà el seguiment que corresponga, depenent dels danys i seqüeles del pacient. Els ictus són la primera causa de mort en dones en Espanya i la segona en homes. Cal insistir en la prevenció perquè els ictus poden presentar-se a qualsevol edat, tot i que són més freqüents a partir dels 60 anys, al voltant del 15% es donen en pacients menors de 45 anys.